Contra el temps no pots lluitar-hi. Et diuen per molts anys, noi, tant de bo no sigui real. És una puta merda, 30 als 90. Cal fugir d'aquesta gàbia, no em veig la sortida, estic pres. 30 anys als anys 90. El temps s'escapa, el temps se'n va, és aviat per acabar. El món em crida, però tots els anys se'n van. Jo vull ser un nen, per sempre un Peter Pan. Em faig 30 als 90, em faig 30 als 90, em faig 30 als anys 90. Cony, no hi puc fer res. Em faig 30 als anys 90, no hi puc fer res. Gàbies o al cel, rebre 1000 petons o 1000 trets. Estimar o patir no respectar.